l'acte de nomenament de Mercedes com a fallera major de la Falla La Gallera, Ordre dels Frares, per a l'exercici 2012. Esta nit no puc cometre el fet de que Mercedes és ma mare, cosa de la que cada dia que passa estic més orgullosa. I és per això que em van permetre que em referisca a ella com a mare que és. Fa pocs anys que la nostra família forma part d'aquesta comissió, però de ben cert es puc dir que la il·lusió de ma mare per a representar a totes i cadascuna de les falleres d'aquesta falla ha sigut un sentiment que porta al cor des del primer moment. I com a fallera de nostra comissió hi ha passejat el tratge valenciana dels carrers de nostra Cira, lluint al seu fill l'escut de la Gallera amb gran orgull i satisfacció. Junt amb mon pare i la meva germana volem gaudir de la festa fallera al màxim, esperant amb molta il·lusió tots els actes que anem a viure al costat de ma mare, sentint tota l'emoció que ella ens va transmetre, desitjant que arribi el dia de la seva presentació i, des del seu nomenament fins als dies de les falles, vivint amb molta il·lusió tots i cadascun dels moments que aquesta festa fallera ens ofereix per a coordinar els dies de Sant Josep amb les despertades, els passacarrers, l'ofrena a la Mare de Déu. I arribarà el moment de la crema amb el cor ple de records inolvidables i moments entranyables. Volem gaudir de tot allò que el món de les falles ens regala a tots els valencians, a tots els que tenim la gran sort de viure en la terra que acull els forasters com fills propis i que permet que ma mare, que com tots sabem no ha nascut a la terreta, puga voler complir el seu somni de ser fallera major de la seva comissió. Agraïs a la família Donat Delgado el fet que Mercedes siga la nostra fallera major i represente a totes les nostres falleres durant l'exercici 2012. Estem ben segurs, mamà, de que com a nostra fallera major duràs el càrrec amb molta dignitat i viuràs un any ple d'emocions i bons records. Al mes de maig del present any va ser decidit en reunió extraordinària de la falla i per unanimitat de tots els presents que Mercedes siga la nostra falla major. Per això és moment de llegir l'acta que l'anomena com a tal. Requerem la presència del secretari de la comissió, Borja Montbó i Alcàrnia, per tal que faci lectura de l'acta que acredita la mare Mercedes com a nostra fallera major.